La gran apagada ha enxampat per sorpresa tothom. Ningú se n'ha salvat, tampoc el comerç local, que comptava l'estona per tancar a l'hora de dinar. Ha tocat fer temps al carrer, xerrant entre companys, amb els comerços veïns o amb els vianants. Al Parc Central molts clients han sortit fora intentant informar-se per telèfon mòbil. A dins, alguns locals intentaven continuar treballant, però la realitat ha indicat el contrari. Fins i tot l'absència de llum ha obligat a baixar persianes manualment o a pujar i baixar a peu per les escales i rampes mecàniques. I com que amb la llum està de seguretat, o que sigui, es pot comprar, doncs jo, i no hi havia ningú, s'anava despullada igual, i comprat igual. I com que el dictàfono els hi funciona, doncs he pagat amb targeta també, cap problema. Vale, jo estava al descans, estava a dalt i s'ha anat la llum i hem començat a preguntar de què ha passat, no? I no res, han començat a dir que si se n'havia anat la llum a tota Europa o el que sigui, i clar, ens hem assustat, però hem tingut que prendre mesures de tancar la botiga, no deixar entrar. Pues nos ha pillado de improviso trabajando y sin más, hemos seguido atendiendo porque a veces ha pasado y en 5 o 10 minutos ha vuelto la luz, pero esta vez no. Pues bueno, estamos en clase y nosotros siempre recibimos clases por la pantalla, ¿no? Y de repente se apagó y la profesora salió a ver qué pasaba y resulta que se había ido la luz. Y bueno, nos tuvimos que suspender la clase y ya salimos de clase.